posar com a subtítol el llibre, no? Amb el qual hi ha una producció cultural afegida basada en il·lustracions. Aquí tenim el dibuixant, que parlarà, el Pedro Espinosa, i a part tota la trama, que no és algun dels episodis de la sèrie, però que sí que tenen el seu tarannà, el seu ritme, ¿no? Como jugar a Marilyn Manson, con un éxito mediático y de público, ¿no? Ya precedente, es una responsabilidad. Una altra vida, no?, dels nostres personatges. Els nostres detectius s'han fet esperar, però tornen per partida doble, a la televisió i també, en aquest cas, a les llibreries. Jo només desitjaria que anés molt bé, ho desitjo de tot cor, perquè crec que és una iniciativa nova que em sembla molt loable. Jo he vingut a parlar del meu llibre, i com que he vingut a parlar del llibre, jo parlaré del llibre. La veritat és que, com tots podeu veure, he sortit absolutament afavorit. Estic molt millor en el llibre que en directe, molt millor. Diríem que és el capítol número 40, i el número 40 perquè hem fet 3 temporades de 13 capítols cada un, més aquest llibre, seria el capítol número 40. Hi ha una filosofia, hi ha una pudoreta, que és la pudoreta que feia cada capítol de la sèrie, i això em fa molt content. També és una experiència que no havia viscut mai, sortir amb un còmic, i confio que després de l'Astèrix i del Tintín ja vingui KM. Ja està, tot el que